com és de bonic l'espectacle del rei despullat. Veus el rei, li cau el vestit i se li veuen totes les misèries. Especialment quan el rei és el gurú de l'esquerra autèntica, aquells que van repartint carnets de moralitat i de correcció política, de l'ètica. Pablo Iglesias. Com arriba de ser significatiu allò que va dir a TV3: los de Junts, Pujol i toda esta mierda. Aquí, i a més ho va dir amb un to irat, li sortia de l'estómac, estava enrabiat, i aquí va mostrar tota la seva impudícia, perquè estem parlant d'algú que considera que milions de persones, l'Espai Central Català, que durant anys va donar suport al pujolisme, però que també ha estat en l'1 d'octubre i que estan també en el trasbàs amb el president Puigdemont i etc., tot aquest món és una mierda. Perquè, clar, lògicament ells que no han governat mai Catalunya, on mai han arribat al poder per la via de tenir els vots majoritaris, vostès què són? La puresa? Vostès, en fi, què volen que els hi digui? Tot plegat queda molt clar. Estem davant d'una esquerra més jacobina que la socialista, però que et mostra aquella cara amable. Oye, que somos coleguillas, que somos amigos. Diuen a l'entrevista, mi amigo Tardà, mi amigo Rufián. Clar, aquesta obre una altra porta, però acabem amb la de Pablo Iglesias. Vostès ni esquerres ni punyetes. I a més que s'han cregut quan ens retreuen nosotros que defendimos a Cuixart, a Sánchez, només faltaria. Però és que és un mèrit, és que els hi hem de donar les gràcies perquè van estar en contra de la repressió, si és que hi van estar, perquè ja cal posar-ho en dubte. O és que ho van fer com a mèrit, ara els hi hem d'agrair, ens hem de dir, perdó, Pablo Iglesias, gràcies, salvador de la pàtria, vagis amb vostès, aquests de tota la mierda a la mierda també. Ja n'hi ha prou. Nosaltres vam lluitar per uns drets i ens van reprimir de manera violenta. I vostès, certament allà no van tenir la posició del PSOE, però ara gairebé ens perdonen la vida. I per altra banda, què han fet ara? Acusar de racistes a milions de persones que volem que Catalunya gestioni la immigració, un tema tan central, no només central per l'economia i pel futur del país, sinó també per la nostra identitat. Però com Junts ha demanat que se sàpiga una miqueta de català per tenir papers, aleshores això és racisme. Però en canvi vostè coneix que s'ha de saber el castellà per tenir papers a Espanya? No, això no és racisme, això és Espanya. Han quedat retratats. Allò de que no hi ha res més semblant que un espanyol de dretes que un espanyol d'esquerres, i quan més esquerres, més jacobí. En sabem molt i la història ens avala. Per tant, escolti'm, tota esta mierda, la seva. Ara també cal parlar d'aquest paper cortesà, servil, mesell que ha tingut Esquerra Republicana en aquest tema. Que a més ha fet de puta i ramoneta. És a dir, no podem votar en contra perquè com és un bocinet de sobirania per Catalunya quedarem com uns botiflers, per tant no votem a favor, però no podem quedar malament amb els progres i llavors ens diem que això de Junts és racista, però ho votem, A veure, Rufianito, m'ho explica vostè? Com està votant vostè una llei racista? Si fins i tot té raó el Pablo Iglesias. O és racista i no la vota perquè vostè vota una llei racista, o no és racista, però utilitza el concepte per la guerra bruta política. Que vostès alimentin i blanquegin la maldat d'acusar de racisme a uns demòcrates que intenten només tenir un dret fonamental per un país, no tenen vergonya. Pablo Iglesias i aquests de la mierda ja sabem de quin pau calcen. El problema és que també comencem a saber de quin peu calça Esquerra Republicana. I no és el d'estar al costat, justament, dels drets nacionals. Si vostès estan avalant la idea de que el món de Junts, el món de Puigdemont, el món del pujolisme és racista, són uns impresentables. Ja n'hi ha prou d'utilitzar grans conceptes banalitzant-los per la guerra bruta. Perquè la guerra bruta, al final, saben, és un boomerang, els hi tornarà. Senyor Rufián, li esclata la cara. Voto però és racista. Doncs Déu-n'hi-do vostè, ni s'aclareix. Tot plegat és patètic. Pablo Iglesias, a la merda. Rufián, fes-t'ho mirar.